Encara falten uns mesos per Nadal, però a la Fundació Boscana ja se'ls tira el temps a sobre. En aquesta residència viuen 23 dones amb discapacitat intel·lectual que ocupen part del seu temps fent calendaris artesanals d'advent que després venen en fires solidàries, particulars i empreses. La residència es va crear l'any 61 per proporcionar educació i feina a un col·lectiu que llavors vivia força exclòs. 52 anys després, l'escola segueix amb la mateixa voluntat i ara toca renovar-la. El primer que es farà és ampliar precisament el taller ocupacional. Ja tocava renovar per almenys una àrea i a més ampliar-la i que sigués d'una manera diàfana, perquè el que hi ha ara són classes petites per una escola. L'alcalde ha posat la primera pedra del nou taller que tindrà capacitat per a 40 noies. Xavier Trias ha destacat la capacitat que té el tercer sector per tirar endavant iniciatives com aquesta, alhora que s'ha compromès a garantir el suport del consistori. Les administracions que podem, dintre les dificultats que tenim, hem de ser capaços de prioritzar, han de canviar les prioritats, i la prioritat avui dia és les persones. I especialment la nostra prioritat ha de ser les persones que ho passen més malament.